Per a conèixer el principi dels nostres principis cal remuntar-se molt al principi. Concretament, al principi dels principis. Així, al Gènesi, on una senyoreta anomenada Eva està a punt d'adonar-se que si no vols pomes músties, el millor és triar producte fresc. O així, al 80.000 abans de Crist, on este cromanyó tindrà un gest amb este altre cromanyó tan bonic que despertarà el seu costat més humà. Van ser els xinesos qui l'any 800, ja després de Crist, van començar a veure els beneficis de pensar a futur. Si talaves... 1, tala! Després reforestaves. 2, planta! I amb les estelles, bastonets, veig si això és sostenible. I que això de comprar de lluny de vegades porta sorpreses. Es veu que ho va descobrir un senyor molt viking al voltant del 1050. I des d'aquell moment, és millor si ve de prop. I així, o de qualsevol altra manera, els éssers humans es van adonar que hi ha principis que no s'han d'oblidar. Per això, en el xicotet comerç pensem, però si estaven fent bé les coses des de fa milers d'anys. Què ens està passant, Juani? Siga com siga, que no s'estenga el pànic. Millor que s'estenga l'exemple. Pròxim, fresc, sostenible i humà. I per milers i milers d'anys més. Com fer comerç, el bon comprar.